leído La abominable rata de las nieves, que trata de que la banda de los fétidos, que son los malos de la historia, se convierten en ratas de la nieve y atacan la ciudad, y los superhéroes lo salvan todo. Opinión personal: a mí me ha gustado mucho, me ha parecido muy chulo, porque las ratas Yeti invaden la ciudad, y también porque luchan contra los superhéroes. La parte que más me ha gustado es cuando se van a la ciudad. Yo tengo este libro, se llama La montaña parlante. Cuenta que una que se llama Nicky, que es un ratón, busca a sus amigas para ir a la montaña parlante. Opinión personal: a mí me ha gustado mucho porque es de aventuras y le recomendaría a casi toda la clase a que le gustase. ¿Y? ¿Ya está? Sí. El títol és Els macarrons ridículs. Aquest llibre és el capità Calçotets, i a mi m'agrada molt el capità Calçotets. La història, un nen que es diu Ramó fa un experiment i surt un monstre i tal, però se lo recomanaria a tota la classe. Perquè a tots li agrada el capità Calçotets, crec. I a tu t'agrada molt, no? Sí, a mi me gusta mucho. Molt bé. Jo m'he llegit El fantasma de la Seu perquè és un conte que vàrem triar, me pareixia interessant, el vaig llegir i trata d'una persona pobra que va buscar treball i quan va veure la filla dels castells va demanar quedar-se amb ella. El segon era que un criminal que feia trampes, i sabotejava i enganyava. L'últim era d'un fantasma que va cremar un cinema i va morir molta gent. I aquestes tres històries que acabo de dir són totes en el mateix llibre, que no tenen molt a veure però que passen en el mateix lloc. Al final el nòvio es va aconseguir casar, el criminal el van dur a la presó i aquest no fa molta gràcia. El fantasma es va tirar un pet i se'n va anar molt lluny. T'ha agradat? Sí. El recomanaries? Li recomanaria a uns quants boixos de la classe perquè sé que a ell li agrada molt aquest tipus de coses. Sobretot el fantasma criminal. Molt bé. Jo em vaig llegir un llibre que es diu Jo te daré karate. Anava sobre el Jerónimo, que tenia una amiga que es deia Hiena, que en tots els llibres l'arrastrava en els esports més perillosos del món. Un dia, en Hiena se'l volia dur a fer karate amb la seva germana, que es diu Pequeña Tau. I allà van guanyar un campionat entrenant, i van ensenyar molt karate. Bueno, opinió personal. M'agrada molt perquè és un esport i un art marcial. També estava molt bé explicat i era una mica graciós, però a mi no me va agradar molt. Jo li recomanaria a algú que tingui karate, que algú sàpiga karate. No m'ha agradat gaire. No t'ha agradat molt? Per què? No sé, no era molt interessant. No?